Amb aquest material, que és el quadrat de fraccions, que té fraccions que parteixen el quadrat seguint dos eixos, el vertical i l'horitzontal, anem a intentar explicar la divisió de fraccions. Quan nosaltres dividim 20 entre 4, estem mirant quantes vegades el 4 hi cap en el 20. La nova unitat és el 4 i ens hi cap 5 vegades. Anem a veure si podem fer-ho també per dividir fraccions. Per exemple, anem a dividir 3 quarts entre una meitat. A cop d'ull potser veureu que hi cabrà una vegada i mitja aquesta peça negra sobre la peça de 3 quarts. Anem a veure com ho fem treballant amb la unitat blava perquè ho puguem generalitzar-ho amb altres divisions. 3 quarts amb un dels eixos, una meitat en l'altre, i ara busquem una peça que ens serveixi per recobrir meitats i quarts. Veurem que són els vuitens, per un tema de denominadors comuns, que ens serveixin per quarts i meitats, i que si volem cobrir 3 quarts de la unitat, necessitem aquests 6 vuitens, aquestes peces. Si volem cobrir la meitat, en necessitaríem 4 d'aquestes peces. Doncs quantes vegades aquestes 4 peces que eren la meitat ens han cobert els 3 quarts que teníem? 4 peces una vegada i 2 peces més, que seria mitja vegada més. Fixeu-vos que això en realitat són 6 quarts de la nova unitat, que és la del mig, i que a més seria la vegada i mitja que havíem parlat. Anem a provar amb una altra. Per exemple, volem dividir 2 terços entre un quart. Ara la nova unitat, la que divideix, és la del quart, i busquem una peça que ens serveixi per cobrir terços i quarts. En aquest cas són els dotzens. I si cobrim 2 terços de la unitat, necessitarem 8 dotzens. Però de fet, que siguin dotzens, ara mateix ho deixarem aparcat, perquè la unitat que nosaltres farem servir com a divisor és el que recobrirà el quart, que són 3 d'aquestes peces. Quantes vegades aquest quart de la unitat ens hi cap? Una vegada, 2 vegades i 2 terços de la nova unitat. Per tant, ara aquí el resultat serien 8 terços, 2 unitats i 2 terços. 2 terços entre un quart són 8 terços.